amigues i amics, benvingudes i benvinguts a aquest acte solemne de lliurament de la medalla d'honor de la ciutat al senyor Enric Cama i Colomés, una medalla molt, molt merescuda. Agrair a totes les persones que avui heu assistit a aquest acte i per començar, i passaré la paraula a la regidora de Memòria Històrica, la senyora Ona Martínez. I bona tarda a totes i a tots. El ple del passat mes de febrer va aprovar per unanimitat l'entrega de la medalla d'honor de la ciutat a Enric Cama i Colomés. I ho va poder fer gràcies a la proposta compartida del Centre d'Estudis Històrics de Terrassa, de l'Associació de Mestres Alexandre Galí, dels Amics de les Arts i Joventuts Musicals, de l'Associació Catalana d'Expresos Polítics del Franquisme, de l'Amical de Mauthausen i de Comissions Obreres. Quan entitats tan diverses i d'àmbits tan diversos uneixen la seva veu per reclamar el màxim honor de la ciutat, és perquè hi ha una base sòlida al darrere. I és més que evident que avui i sempre l'Enric Cama ens representa i representa la història recent d'aquesta ciutat. Intentaré no extendre'm gaire, o potser sí, en els mèrits que fan valedor l'Enric Cama d'aquesta distinció i que hi haurà segur qui ho sabria definir molt millor que jo. I tampoc correria gaire el risc perquè estic segura que estem davant d'un saló de plens que hi ha bastants historiadors i historiadores. No obstant això, dic que la història i la trajectòria de l'Enric Cama Colomés, tot i no haver nascut a Terrassa, transmet l'esperit d'una ciutat que és el que és gràcies a persones treballadores d'arreu, vingudes del nord o del sud, de terra endins o de mar enllà, nascudes aquí o lluny d'aquí. Moltes arribades a Terrassa fugint del feixisme després d'haver perdut una guerra en busca d'un present millor i d'un futur més esperançador per elles i pels seus. Persones que no han baixat mai la guàrdia i s'han sabut reinventar i lluitar per una ciutat i un món millors. L'Enric, als 14 anys, ja va començar a treballar a un taller metal·lúrgic i no va tardar en la seva implicació obrera i sindical en ple franquisme, al PSUC i a Comissions Obreres, fins a arribar a trepitjar la presó. Aquesta consciència i aquest compromís són els mateixos que el van portar a reinventar-se als anys 80 estudiant història. Professor de Ciències Socials i d'Història durant més de 23 anys, ha exercit el seu mestratge a centenars d'alumnes deixant empremta. Lluny de quedar-se aquí, l'Enric ha continuat també amb el compromís fora les aules, amb el Moviment de Renovació Pedagògica de Catalunya o col·laborant en materials de didàctica i pedagogia de la història de Terrassa. Europeista convençut, ha divulgat des del Consell Català del Moviment Europeu la seva convicció per una Europa unida. I des de la proximitat i en múltiples àmbits s'han tastat en la recuperació i la divulgació de la nostra memòria democràtica. Terrassa té, tenim, un compromís amb les persones de les generacions que ens han precedit, que amb el seu coratge i capacitat de resistència es van implicar en el combat per les llibertats democràtiques, amb totes les conseqüències i que posteriorment en la seva activitat quotidiana han estat preservant els valors de l'educació, dels drets humans, de la justícia social, de la lluita antifranquista i de la lluita antifeixista, que avui, malauradament, és més necessària i està més viva que mai en uns temps molt complicats a Europa i també aquí a casa nostra. Lluites i valors que avui representa i encarna l'Enric Cama i Colomés. La seva memòria no és només fruit de l'estudi o de la reflexió, és també de les seves vivències, de les seves creences, de les seves idees i de les seves conviccions. Ha estat per mi un honor portar aquest expedient i vull felicitar l'Enric de manera molt afectuosa per aquest honor que li conferim als seus conciutadans i conciutadanes i fer-lo extensiu també a la seva família, en especial a la seva inseparable companya Tessa, als seus fills, a les seves companyes i companys de lluita i de militància, allà on l'Enric segur que hi ha dedicat el temps, l'empeny i moltes, moltes hores, als col·legues i alumnes del Copèrnic, a totes aquelles persones que s'han interessat per la història gràcies a ell i que han fet d'això la seva apassionant professió, i a totes les persones que comparteixen i que compartim els seus valors de justícia i de llibertat. Enhorabona a tothom, gràcies Enric, i felicitats per aquest merescudíssim guardó i que sigui per molts anys i, com segur que tu també diries, salut i república. Moltes gràcies, regidora, per les teves paraules. I tot seguit té la paraula el senyor Domènec Martínez, sociòleg, membre de l'Associació Catalana d'Expresos Polítics del Franquisme, que s'encarregarà de fer la glosa de l'acte. Benvolgut alcalde, regidores i regidors, amigues i amics, és un honor i un privilegi fer aquesta glosa de l'Enric Cama i Colomés, i fer-ho en aquest espai solemne de l'Ajuntament
que aplega avui a moltes persones, veus i sensibilitats diverses de la ciutat i també d'arreu de Catalunya que ens han volgut acompanyar. Aquest acte de lliurament de la Medalla d'Honor de la ciutat és, com ja s'ha dit, un reconeixement per unanimitat del ple a la trajectòria vital de l'Enric Cama, al seu compromís amb la defensa permanent dels drets universals, l'educació, la justícia social, la història i la memòria democràtica. Un acte amb emocions a flor de pell i anhels compartits que simbolitza el millor de la política institucional. U no és ningú, diu un poema ben conegut d'en Joan Brossa. L'Enric ho va prendre ben aviat al carrer Verdi del barri de Gràcia de Barcelona, com li agrada reivindicar. Fill d'una modista i un treballador del ram de l'oli, sempre tocant de peus a terra i acompanyat de les lectures dels clàssics que ajuden a crear consciència social, com ens recorda l'alcalde en aquesta presentació. L'any 2018, cap a una jornada sobre memòria a Santa Cruz de Moya, van fer nit al poble de Fortanete, la llar terra endins del Pere Camps i la Maite. I l'Enric, aquella nit, ens va relatar les vivències del seu pare a la Casa de la Caritat, la derrota, l'exili, les platges d'Argelers, l'escolta clandestina de la ràdio La Pirenaica, records que ens permeten avui reconstruir els itineraris de la memòria sense falses nostàlgies, fent valdre l'exercici de les fraternitats en temps de plom i algunes lliçons de solidaritat per anar amb orgull i el cap ben alt per la vida. L'Enric, a 10 anys, va entrar a formar part dels escoltes catalans. Allà va forjar valors i amistats que 60 anys després encara conserva, compartint dinars i practicant l'art de la bona taula i de la conversa a la sobretaula. D'aquells temps en què feia escalada de muntanya, li va quedar una sentència que de tant en tant ens recorda per aplicar a la vida quotidiana. Si has de fer una ruta nova, és convenient que els joves, sense prejudicis ni limitacions mentals, prenguin la iniciativa, però sempre al costat dels veterans, que són els que coneixen les dificultats i els censurs. És a dir, fent una cordada intercalant gent jove i gent veterana. Una barreja intergeneracional que a l'Enric li agrada practicar en els diferents àmbits que tenim la sort de compartir. La vida professional al taller i la fàbrica va començar ben aviat. A 14 anys, molt comú en aquella època, estudis nocturns i aprenentatge de què volia dir fer bé el treball, afegint consciència social, compromís sindical i militància política. En Joan Coscubiela, un article que també hi ha aquí, qualifica l'Enric com un militant, un corredor de fons. Sens dubte ho és, més de 50 anys llargs cotitzant al seu sindicat, a Comissions Obreres, i també a les diferents forces polítiques, com el SUC, Iniciativa o Esquerra Verda. No és una adhesió incondicional o acrítica, però és un signe de fidelitat a una casa comuna, la causa de la humanitat. Com ja és conegut, però cal recordar-ho ara, quan parlem de dificultats i d'incerteses en aquests temps en què ens ha tocat viure, la militància sindical i política als anys 60 i 70 no era un camí de roses. L'Enric ho sap molt bé. Violents interrogatoris a la Jefatura Superior de Policia, la Via Laietana, que avui reivindiquem com a centre de memòria, i després a la presó de la Model, amb entranyables històries solidàries i fraternals amb gent de Terrassa que ens ha explicat moltes vegades.
En sortir de la presó, accedia a la universitat per la fórmula de majors de 25 anys. Iniciava un camí que amb la llicenciatura d'Història li ha permès desenvolupar la seva autèntica vocació, la de professor de Socials i Història. Ja hi arribarem. Permeteu-me primer una pinzellada a la seva activitat política. L'any 1977, l'Enric va deixar l'empresa i es va convertir en professional polític del SUC, que volia dir ingressos inferiors a les retribucions de l'empresa i incertesa professional. Responsable d'organització del Comitè de Barcelona, al mític local del carrer Santana, l'escola i amb vasos comunicants al pis de dalt on hi havia el SEUM, l'escola del municipalisme democràtic, com saben bé en Jordi Borja i la Consol Hernández. Com us deia, era membre del comitè, responsable del Comitè de Barcelona, membre del Comitè Central i col·laborador de l'agrupació Europa, la política europea impulsada per l'Antoni Gutiérrez Díaz i també coordinada per la nostra estimada amiga, la Maria Àngels Espuny. Són anys vibrants, ho recordava ell fa un moment amb l'alcalde, i és cert que volíem canviar el món. Però primer s'havien de consolidar les llibertats i consolidar les institucions democràtiques en una transició gens fàcil, com ens recorda la placa que hi ha al pòrtic del local de Comissions Obreres. Calia fer una Constitució, l'Estatut, escollir ajuntaments democràtics i les primeres eleccions al Parlament de Catalunya. Era necessari també impulsar una política pròpia a Europa. Pels comunistes del SUC, la construcció europea no és una qüestió tàctica, és una concepció de fons, estratègica. Ho hem recordat fa unes setmanes a Brussel·les presentant el llibre que ha escrit en Txema Castiella sobre el Guti. En aquest llibre ens explica que l'Enric Cama va ser un dels protagonistes en el gran míting de la Monumental de 1978 amb la presència d'Enrico Berlinguer, Barcelona, capital de l'eurocomunisme. L'Enric Cama no surt a les fotografies de la Monumental, però ha estat el responsable d'organització i seguretat del míting, diu l'autor del llibre. L'Enric ha estat una peça clau en el servei d'ordre de les manifestacions unitàries per la llibertat, amnistia i estatut d'autonomia dels anys 70. Per cert, amb la invocació inequívoca de socialisme en llibertat, ja s'havia celebrat a Terrassa la Roja el primer míting comunista de l'Estat, omplint de gom a gom l'esfèric un llunyà 29 de maig de 1976. Molts de vosaltres ho recordareu. L'Enric Cama ha estat un dels cronistes d'aquest acte que també va ajudar a organitzar des de Barcelona. He sabut que l'any 1980 es va establir a Terrassa. La Tessa Julià té una bona part de responsabilitat en aquesta atracció estel·lar i nosaltres encantats. Va començar una nova etapa. L'Enric va assumir la Secretaria d'Organització del Vallès i també va entrar a formar part del Comitè Local del SUC a Terrassa, a més de les tasques de formació al Comitè Central. La divisió del partit l'any 1982 va marcar un abans i un després en la història del SUC i també en la història de Catalunya. En aquells moments l'Enric va canviar d'activitat i va preparar les oposicions per professor de secundària sense abandonar mai el compromís polític. He trobat al meu arxiu una entrevista que li va fer el Diario de Terrassa el mes de juny de 1989. L'Enric formava part de la candidatura que encapçalava el Guti al Parlament Europeu per Iniciativa per Catalunya. També l'Enric era ja membre de la Junta del Consell Català del Moviment Europeu, del que va arribar a ser vicepresident. I en aquesta entrevista l'Enric Cama, recordo, l'any 1989 deia: entré en el PSUC
por su política inequívoca por las libertades y la crítica a los regímenes de socialismo real del este de Europa. El SUC y también el Partido Comunista de España se adelantaron en su análisis de muchas cuestiones que ahora son actualidad, porque el socialismo solo puede seguir la vía de la democracia y no otra. Tanco el paréntesis. A l'Enric no li agrada fugir d'estudi amb temes de fons. Tampoc ho fa amb les coses més quotidianes, però que són vitals. La Fabiola Gil i en Manel Pérez, també aquí, fan servir el mític cartell de Mis manos, mi capital, de les primeres eleccions generals del 15 de juny de 1977, que per cert va guanyar el SUC a Terrassa, per destacar la capacitat d'anàlisi i de reflexió de l'Enric. Diuen ells, l'Enric continua treballant per construir confiances, per reivindicar el diàleg i el reconeixement dels altres, reivindicant la credibilitat de la política perquè la política no és el problema, sinó part de la solució. Justament el missatge que més es va destacar de l'acció de l'eurodiputat Antoni Gutiérrez Díaz durant l'acte de presentació del llibre que abans he citat. Allà ens van dir, el que repetia l'Antoni Gutiérrez era la Unió Europea i la seva construcció és l'art de la negociació. L'Enric Cama forma part activa d'aquesta escola de pensament. No li agrada l'adanisme permanent, tampoc els dogmatismes ni els sectarismes, vinguin d'on vinguin. Tanco aquesta referència a l'activitat política, però també aplicable a altres àmbits, amb la lletra menuda de l'escrit, que ha fet també amb aquest opuscle, els amics de les arts. Diuen, amb un article que titulen Un home de grup, l'Enric ha clavat claus, ha mogut tarimes, ha pintat i tallat fustes, ha posat i ha tret cortines, cadires i grades, venut entrades i fet d'acomodador, talment com el coneixem. Encara ara vol portar cadires al fossar de la Pedrera cada mes de febrer quan recordem les persones afusellades al Camp de la Bota. Com diu l'Andreu Mallallo, citant-nos els temps de Hollywood i la Casa de Bruixes, si voleu saber quins són els militants més perillosos en un míting del Partit Comunista, els de pedra picada de veritat, fixeu-vos en aquells que es queden a recollir les cadires i a escombrar la sala. Són els de tota la vida. Parlem de docència. Diu en Santi Pérez, en aquest recull, la passió de l'Enric va ser, i encara és, ensenyar. Diferents generacions que han passat pel Copèrnic així ho certifiquen. Moltes d'aquestes persones han triat història i s'han fet professors o professores d'història després de conèixer l'Enric i la qualitat de la seva professionalitat i docència. Tenim un bon grapat d'exemples, alumnes seus avui aquí presents, i també personal no docent amb qui va establir molts lligams d'afecte que ho certifiquen. Jo sóc testimoni directe amb molts trajectes en tren que hem fet cap a Barcelona, d'anada o de tornada, que alguna persona se li apropava i li preguntava, escolti, vostè és el professor Enric Cama? Jo vaig anar al Copèrnic i tinc molt bon record de les seves maneres d'explicar la història a les aules. Quina enveja! Aquesta passió per la història docent durant 25 anys l'ha sabut traslladar coneixement, metodologia, innovació, recursos didàctics al gran combat actual per la pedagogia i la recuperació de la memòria democràtica a la nostra ciutat i també arreu de Catalunya, Espanya i Europa. I vull afegir que segurament aquesta vocació de mestre és també un homenatge als mestres i les mestres republicanes que tant van patir i van ser tan castigades pel franquisme. I sempre ell fa referència al mestre aquell de la llengua de les mariposes. Jo crec que una mica d'emulació hi ha amb aquesta vocació de mestre.
Faré esment a tres referències de memòria, història i valors democràtiques. De ben aviat a Terrassa va participar en col·laboració amb l'Associació de Mestres Alexandre Galí amb la preparació dels llibrets que expliquen la història de Terrassa, també en la creació de la col·lecció Recerca i Arxiu de Fons Orals. L'Enric va formar part de la Comissió Cívica per la recuperació de la memòria històrica que va impulsar el llibre El combat per la llibertat, editat l'any 2007. L'Enric va fer la conferència a l'acte de lliurament de diplomes a la gent represaliada per la dictadura en un acte presidida pel conseller Joan Saura a la nostra ciutat l'any 2010. Ha donat forma a diferents històries de vida, com la de l'Apolo Jiménez, entre d'altres. Ha col·laborat en diverses iniciatives associades al llibre de la vida. En Joan Calvo ens recorda la Constitució de l'Espai de Memòria i dels Valors Democràtics impulsat l'any 2017. Jo vull afegir la importància de les plaques de la memòria. L'any passat, en una ponència presentada en el marc d'unes jornades sobre espai públic i memòria històrica, afirmava: aquest itinerari de senyals de la memòria que vam iniciar amb la placa de la manifestació de les Pedres, rememorant els 50 anys d'aquell 27 d'octubre de 1967, configura un fil conductor molt potent per explicar i narrar les lluites que ens han precedit durant el segle passat, la resistència contra la dictadura i la lluita per les llibertats democràtiques i els drets socials a la ciutat. Ja disposem de rutes literàries al voltant del tèxtil, del patrimoni industrial i modernista. Ara necessitem enfortir aquesta ruta de la memòria democràtica local. La transmissió de la memòria no és un fet melangiós, és un acte de resistència cultural contra l'oblit, imprescindible en aquests temps d'incertesa. Per això, bon volgut alcalde, cal afegir la placa de l'esfèric sense més dilació. Ara, estem orgullosos que la nostra ciutat sigui també un referent en la col·locació de les llambordes, les Stolpersteine, reivindicant la memòria de les persones deportades als camps nazis. L'Enric forma part de l'Amical de Mauthausen i sap del valor de la pau a Europa i el significat del jurament mai més en lloc contra ningú. Gran treball del professorat i de l'alumnat de la nostra ciutat, com es va demostrar ahir en tota la jornada en aquest sentit. L'Enric és un treballador incansable. No diu mai que no a cap demanda d'article o referència històrica per un discurs o intervenció. Ho fa amb rigor i amb passió. Durant els anys 90 va trobar temps per ajudar a fer les memòries d'en Gregorio López Raimundo amb la col·laboració de la TESA, com es pot llegir a les pàgines de reconeixement. També es va implicar de valent amb una obra monumental de la nostra associació, Notícia de la llarga nit, vides i veus a les pressions franquistes 1939-1959, rescatant testimonis d'homes i dones represaliades durant els anys més durs de la dictadura. Actualment, manté una col·laboració permanent amb el doctor Martín Almada, un jurista paraguaià, va ser el descobridor dels arxius del terror, el famós operatiu Còndor, reescrivint textos personals i manifestos contra les diferents impunitats a Amèrica Llatina. Una relació que vam oficialitzar a l'Associació dels Presos mitjançant un conveni de col·laboració que vam rubricar amb unes fotografies entranyables. Era l'any 2007, els mateixos dies que encapçalàvem les manifestacions contra la guerra darrere d'una pancarta contra l'ocupació d'Iraq i de Palestina. Des de fa molt temps, Antònia Jové ho sap molt bé, l'Enric forma part de l'Associació d'Expressos Polítics del Franquisme i manté la seva condició de cronista de la nostra associació i la seva capacitat de reflexió dirigint la revista Catalunya Resistent. De manera coral, integrant diferents experiències i sensibilitats en un món de gran complexitat, fugint de les simplificacions de manual i també de les polaritzacions estèrils i paralitzants,
i aquesta és una gran fita per preservar allò que interessa, la fraternitat i la memòria. Per aquesta dedicació, l'Enric va rebre la placa de reconeixement i homenatge de l'associació l'any passat. I fa uns mesos va presentar el seu darrer llibre, Una esperança permanent, 22 anys d'editorials de Catalunya resistent. En Carles Vallejo, nostre president de l'Associació Catalana, escriu en el pròleg i referent-se a alguns dels 95 editorials escrits per l'Enric. El neofeixisme ensenya l'orella. Contra la guerra globalitzem la pau, entre d'altres. I diu, aquests titulars de vegades són una mica enigmàtics. D'altres parlen d'amics de l'associació com l'Antoni Tàpies, però tots traspuen l'optimisme de la voluntat i el pessimisme de la intel·ligència del col·lectiu de resistents antifeixistes que som, preocupats pel que passa al món i a casa nostra, amb la voluntat de no defallir en la lluita per una societat més justa i més democràtic, i més democràtica. L'Enric col·labora cada any amb l'organització de l'homenatge de l'Amical de les Brigades Internacionals, colze a colze amb el seu estimat company i president de l'entitat, Eduard Amorux. Quan l'any 2021 van fer l'acte del 90 aniversari de la proclamació de la República, justament al pavelló de la República de Barcelona, davant de la reproducció del Guernica, l'Enric Cama es va fer una lliçó magistral sobre el 150 aniversari de la Comuna de París, testimoniant que el fil roig de la nostra memòria ve de molt lluny. També va ser l'encarregat de fer la intervenció central en una sessió a la seu del Parlament Europeu, abril de l'any 2019, en el marc d'una trobada d'entitats memorialistes de Catalunya amb un grup d'europarlamentaris on assenyalava com la situació internacional va condicionar la nostra història, situant la Guerra d'Espanya 1936 a 1939 com a preludi de la Segona Guerra Mundial. Enric Cama també forma part del Consell de Participació del Memorial Democràtic. Aquesta proliferació de militàncies no és fàcil de gestionar. El text d'Amics de les Arts i Joventuts Musicals ens recorda que l'Enric ha pujat a l'escenari per fer personatges tan variats com un bisbe irreverent. Ell mateix presumeix, quan programem activitats, de poder fer tots els personatges de l'AUCA. Quin barret em posarem avui? El barret de l'Associació Catalana dels Presos? El barret de l'Espai de Memòria, de l'Amical? Diu, això sembla la venganza de Don Mendo, amb el seu estil habitual. Ja sabem que una de les moltes virtuts de l'Enric, fins i tot en els moments més complicats de la vida, és treure ferro als accidents i pedregar del camí, cultivar la bonhomia, el sentit de l'humor, i fer un bon ús de la ironia per moderar gaites quan van mal dades. Arribats a aquest punt, cal anar a posar punt final ja a aquest Parlament per no abusar més de la vostra indulgència. Estem aquí avui perquè l'Enric Cama no ha defallit mai, fidel al seu compromís amb les utopies universals d'un món de pans i de roses per tothom, com li agrada repetir. També se sent interpretat per aquest pensament de Josep Rot que hem fet nostre. La alegría de haber bregado por una gran idea sigue determinando nuestra conducta mucho después de que la duda nos haya vuelto lúcidos, conscientes y desesperanzados. Jo vull afegir un altre. És d'un dels personatges de la nostra estimada Almudena Grandes. Con el tiempo comprendí que la alegría era un arma superior al odio. Las sonrisas más útiles, más feroces que los gestos de rabia y desaliento. Sí, ens hem fet grans, ens hem fet vells. Amb l'Enric coincidim en moltes coses, les importants,
I quan no hem estat d'acord, també hi ha hagut un gran respecte i comprensió. És ben cert que hem tingut el privilegi de fer aquest recorregut per la història recent, gairebé 50 anys, amb una gran complicitat. En cas de dubtes, com diu més d'un amic i una amiga, cal apuntar-se a l'equip de l'Enric, segur que ell l'encerta. Hi ha qui ens ha catalogat de parella de fets, coses de la nostra amiga la Montse Torres. Però és una expressió, sens dubte, d'una llarga i una gran amistat. En una modesta publicació dedicada a la Cèlia García López, i ja han passat més de 20 anys, jo feia un agraïment a l'Enric Cama, professor d'història i amic i company de moltes batalles. Avui el vull reiterar. Gràcies, Enric, per aquest gest de generositat proposant-me fer aquesta grossa. Moltes gràcies, Enric. Moltes gràcies. Moltes gràcies, senyor Domènec Martínez, per aquesta magnífica glosa de l'acte. A tot seguit es procedirà a la lectura per part del senyor Manel Galindo, secretari de l'expedient instructor de l'acord plenari celebrat el proppassat dia 25 de febrer de 2022, on s'acordà la concessió de la medalla d'honor de la ciutat al senyor Enric Cama i Colomers. Gràcies, senyor alcalde. Excel·lentíssim Ajuntament en ple, reunit el proppassat dia 25 de febrer de 2022, recollint la proposta de la Junta de Portaveus amb el suport de la totalitat dels grups polítics municipals, va acordar aprovar l'expedient tramitat en compliment del que disposa el Reglament d'Honors i Distincions de l'Ajuntament de Terrassa, en concordança amb els articles 189 i 190 del Reglament d'Organització, Funcionament i Règim Jurídic de les Entitats Locals de 28 de novembre de 1986, relatiu a la concessió de la Medalla d'Honor de la Ciutat de Terrassa al senyor Enric Cama i Colomers i, en conseqüència, concedir aquesta distinció com a prova de reconeixement del seu sòlid compromís amb la memòria històrica i de la seva trajectòria de lluita per les llibertats i els drets socials i nacionals, mèrits que queden acreditats en la documentació que integra l'expedient. Gràcies, Mènec. Jo crec que m'has deixat massa bé, eh? Regidores i regidors, amigues, amics, primer de tot voldria agrair a l'alcalde i a les regidores i regidors de tots els grups municipals l'honor que em fan amb la concessió d'aquesta medalla d'or de la ciutat. També agrair a les entitats del Centre d'Estudis Històrics de Terrassa, l'Associació Catalana d'Expresos Polítics del Franquisme, l'Associació de Mestres Alexandre Galí, Comissions Obreres, Amical de Matau, Centella. I també agrair al grup d'amigues i amics que han tingut la iniciativa d'aquest lliurament, per cert, que alguns dels quals han escrit en l'opuscle que teniu a les mans
Unes opinions sobre mi que de veritat considero un xic exagerades. Finalment vull agrair a totes i a tots els que m'acompanyeu avui. Veure tantes cares amigues i amics al voltant emociona. I gràcies, amic Mènec, per les teves paraules de glossa. Ens han fet vells lluitant un al costat de l'altre. I tu has estat sempre un mestre que ens ha ensenyat molt. Comparteixo aquesta batalla amb totes aquestes persones que han lluitat per aconseguir una ciutat millor. Terrassa, com sabeu, és una ciutat que històricament va rebre fortes onades migratòries procedents sobretot d'alguns indrets d'Espanya que van anar omplint fàbriques tèxtils de baixos salaris i llargues jornades laborals. Immigrants que es van instal·lar en condicions molt precàries a la perifèria de la ciutat, però que aviat van començar a treballar de valent junt amb l'entramat d'entitats i organitzacions socials de Terrassa per fer-la més habitable a través d'un poderós moviment ciutadà. Ha estat un llarg camí fins a arribar a la ciutat que tenim ara. A totes les persones que ho han fet possible, dedico aquesta medalla. Jo no vaig néixer a Terrassa, tot i que em sento totalment terrassà, orgullós de la ciutat i orgullós. Jo vaig néixer al barri de Gràcia de Barcelona i vaig venir a Terrassa seguint un estel luminós que es diu Tessa Julià i m'hi vaig quedar. D'això fa més de 40 anys. I en aquest sentit, permeteu-me i disculpeu una qüestió molt personal. Aquests més de 40 anys han escorregut feliços a Terrassa, al costat de la Tessa, a la que continuo estimant com el primer dia que la vaig conèixer a Menorca i a la que vull donar públicament les gràcies per aguantar-me tants anys. S'ha de dir que ens han ajudat a fer agradable la nostra estada a Terrassa tants anys, dos fills extraordinaris dels quals estem molt orgullosos. Quan vaig arribar a aquesta ciutat, però la impressió que em va fer no va ser precisament bona. Vaig trobar una ciutat lletja, sorollosa, gris, en la que per alguns carrers sonava encara la música dels telers, amb ximeneies que ja no treien fum, i pancartes anunciant crisis, tancaments i acomiadaments d'empreses. Una ciutat, però, que va anar canviant a millor a partir dels ajuntaments democràtics, convertint-se en una ciutat amable, amb uns barris perifèrics cada cop més habitables i un entramat social viu, amb multituds d'entitats i culturalment molt activa. Una ciutat amb una bona convivència que cal preservar. Quan vaig arribar a Terrassa feia temps que estava implicat en la lluita contra la dictadura franquista, lluita que vaig continuar com a ciutadà a Terrassa i que avui encara continuo amb diferents objectius però amb la mateixa idea, aconseguir un món més just, sense les desigualtats que proliferen i, com deia el poeta, amb pa i roses per tothom. De la mateixa manera continuar lligat al Sindicat de Comissions Obreres, al qual vaig afiliar-me fa més de 50 anys, en plena clandestinitat. Sempre he considerat que les comissions obreres són una de les darreres muralles a l'hora de defensar els drets dels treballadors i treballadores. I saludo i agraeixo la presència avui aquí de 5 secretaris generals del sindicat, antics i actuals, de Catalunya i de Terrassa. No puc deixar de saludar a les meves companyes i companys de l'Associació Catalana d'Expressos Polítics del Franquisme, de la qual fa molts anys que en formo part de la seva junta directiva. L'Associació Catalana d'Expressos té els seus orígens en les tàpies dels cementiris on queien afusellats, després de la guerra i fins als anys 50, els opositors de la dictadura. I en els milers de lluitadors demòcrates complien les presons de Franco i dels quals l'associació en té prou de constància. L'associació desenvolupa des de la seva creació una gran activitat amb la transmissió de la memòria dels testimonis vivents de la lluita contra la dictadura
i té com a eixos del seu treball el restabliment de la veritat, la justícia i la reparació dels represaliats del franquisme. I ara, sobretot, la lluita contra l'oblit del passat i la defensa i millora de la democràcia. Per la seva activitat, ha rebut del govern de la Generalitat la Creu de Sant Jordi, de l'Ajuntament de Barcelona la Medalla d'Honor de la Ciutat, amb la darrera medalla amb la següent inscripció: per la defensa dels interessos de les persones que durant el franquisme van lluitar per la llibertat, sacrificant la seva vida en presons, camps de concentració i batallons de treball. I vull deixar constància avui que en la meva vida política contra la dictadura i en la construcció de la democràcia vaig gaudir de la sort de tenir com a mestres, entre molts altres, a persones de la talla de Gregorio López Raimundo, Antoni Gutiérrez Díaz o Miquel Núñez, els que sumaria la unió de companyes i companys de Terrassa amb els que he lluitat molts anys i lluitem encara colze amb colze pels nostres ideals. Entre tots es va convertir a Terrassa en una ciutat agradable per viure-hi. Això no vol dir que sigui una ciutat absent de problemes, de gent amb dificultats que no tenen feina, que no arriben a fi de mes, que no poden accedir a habitatges cars o amb lloguers excessius. Tenim una taxa d'atur per sobre de la mitja de la comarca, per sobre de la mitja de Catalunya. I durant l'any passat s'han efectuat molts desnonaments a la ciutat, la majoria per impagaments del lloguer. S'incrementen les dinàmiques d'exclusió i de desigualtats entre el centre de la ciutat i els barris de la perifèria. Els serveis socials de l'Ajuntament són prou conscients d'aquesta realitat i treballen de valent i amb tensió molts cops al límit de les seves forces intentant fer front a aquestes situacions. Algú ha definit els serveis socials municipals com l'exèrcit invisible de la contenció social. Crec que hem de ser conscients d'aquests problemes, precisament en aquests moments en què sembla que venen temps difícils. Encara que jo em pregunto, quan no venen temps difícils? De fet, ja fa un temps que patim situacions difícils amb pandèmies, crisis, guerres al centre d'Europa que mai pensàvem que tornaríem a veure, deteriorament del sistema democràtic i populismes avançant arreu. Populismes que oloren a feixisme renovat. Les cares del qual sobrevaloren els nostres caps. Cal preparar-nos i es materialitza. Segurament caldrà defensar conquestes històriques que han costat molt aconseguir. Caldrà mantenir una ciutat i la seva població cohesionada socialment i aïllar els que volen trencar la convivència amb propostes polítiques neofeixistes, racistes i xenòfobes que enfronten la societat. Per defensar-nos de tot plegat, cal explicar la història del que va significar la dictadura. Cal conèixer el passat i per fer-ho són necessàries polítiques públiques de memòria més decidides i que mantinguin actiu el llegat de les persones i entitats lluitadores per la llibertat. El consistori terrassenc fa temps que té clara aquesta qüestió i a través de l'espai de memòria i de valors democràtics un conjunt de ciutadans treballem perquè aquesta ciutat recordi el que ha costat arribar a tenir llibertat i recordi la munió de gent implicada en la lluita democràtica. Sortosament, Terrassa té ciutadans que també treballen en aquesta direcció. I en aquest sentit cal destacar entitats com el Llibre de la Vida, que s'esforça perquè no es perdin els records d'una ciutat i de la seva gent. S'intenta que la nostra ciutat no sigui una ciutat amb Alzheimer històric, i recordi, valori i commemori com eren el passat i la lluita realitzada per molta gent per aconseguir un món més just i solidari on un desigual bressol no comporti una desigual vida. Davant d'això, algunes veus insisteixen en l'argument que la recuperació de la memòria històrica, el record de la lluita democràtica, podria posar en perill la reconciliació entre els espanyols i que haurien d'oblidar o honorar per igual els dos bàndols. Obliden que durant 40 anys es va honorar de manera excelsa i continuada el franquisme mentre es perseguia implacablement els antifranquistes.
En cap cas es pot equiparar el terror que van imposar els vencedors amb la repressió que van patir els que lluitaven, jugant-se la llibertat i fins i tot la vida pel restabliment de la democràcia i la recuperació dels drets nacionals de Catalunya. En aquesta qüestió no podem caure en l'equidistància. Amigues i amics, l'extrema dreta avança. Ja heu vist el resultat de les eleccions presidencials a França amb un 40% de vot per l'extrema dreta mai aconseguit en aquell país. El feixisme creix arreu. Feixistes que, per molt renovats que es presentin, són portadors de les polítiques que la història del nostre país coneix força bé. I també els feixistes comencen a ocupar espais de govern, com s'està fent a Castella i Lleó, on estan governant en coalició amb el PP, o al Congrés de Diputats de Madrid, on hi ha més de 50 diputats de Vox que obliguen el PP a radicalitzar la seva política. I pel que fa a Europa, les coses no estan molt millor. Amb una guerra impensable fa poc temps, i amb governs com Hongria o Polònia que s'allunyen dels principis democràtics de la Unió Europea, o a Itàlia, on el passat mes de març els feixistes assaltaven la seu a Roma del sindicat de la CGIL. Però si el panorama no és molt encisador, tenim situacions que apunten a l'optimisme, com són els processos de canvi a Latinoamèrica. El dirigent de la lluita pels drets humans, Premi Nobel Alternatiu, descobridor dels arxius del terror de l'operació Condor i represaliat durament per la dictadura del general Stroessner, l'advocat paraguaià Martín Almada, a qui el Domènec s'hi ha referit, manté una fraternal relació amb nosaltres i ens ha enviat una adhesió a aquest acte i ens anima a contemplar els avenços democràtics que s'estan produint a Llatinoamèrica. De Xile a Colòmbia, els resultats de les eleccions han estat sorprenentment positius per les forces democràtiques i tenim propers els possibles canvis al Perú i en especial al Brasil. Sí, el feixisme ensenya l'orella, però no a tot arreu. No podem, però, menysprear el seu perill. Estem en una situació que obliga les forces democràtiques a estar vigilants, a plantejar seriosament una política d'unitat, a estudiar les forces, a centrar-se en els objectius principals, deixant de banda qüestions secundàries que divideixen. Que divideixen com divideixen Catalunya, on en els darrers temps, en la meva opinió, estem massa immersos en un procés que divideix, paralitza, distreu i frena el país. És hora de sortir d'aquesta paràlisi i posar-se a governar Catalunya sense pensar contínuament que és Espanya. I si volem aturar el neofeixisme i garantir polítiques socialment justes que preservin la pau de nostra i el món, hem d'allunyar-nos d'actituds sectàries i plegar sota la bandera de l'antifeixisme la majoria de forces democràtiques. A la vegada s'han de presentar programes polítics que afavoreixin els més necessitats. Doncs estem assistint a un increment de les diferències entre rics i pobres que fa obligat programes de govern més agosarats contra un sistema injust socialment. Un sistema que, en la meva opinió, en els darrers temps no s'ha qüestionat suficientment com es tenia que haver fet. Terrassa sempre ha tingut una ciutadania activa, crítica, que ha lluitat per aconseguir millorar les condicions de vida i treball. Ha estat una ciutat capdavantera a l'hora de mantenir una bona vida col·lectiva en la que, afortunadament, no són freqüents la corrupció pública i els enfrontaments entre la població. Estic segur que Terrassa superarà les possibles situacions de crisi a la que el futur ens enfronti. Una part d'aquesta ciutadania m'acompanya avui i he de dir que és una ciutadania esplèndida, una ciutadania entre la que gaudeixo d'infinitat d'amigues i amics. A aquestes altures de la meva vida,
quan acabo de complir 75 anys i després d'haver fet quasi tots els papers de l'AUCA, tinc molt clar que una de les coses que cal valorar més és l'amistat. I en aquest sentit, sóc immensament ric. Crec que és un privilegi entrar amb tants amics i amigues i amb l'extraordinària família que tinc en la que serà la meva darrera etapa de vida. És un gran privilegi, com és un privilegi la medalla d'honor que se'm lliura, una medalla que em compromet a estar encara més al servei de la ciutat. Amb aquest compromís surto avui d'aquí. Reitero l'agraïment a l'alcalde i a tot el consistori i a totes les amigues i amics que m'acompanyeu avui aquí i que em demostreu un cop més que l'autèntica riquesa són les persones. Moltes gràcies, bona nit i bona sort. Per acabar l'acte d'avui us convidem, tothom que vulgui, una copa de cava a la Coral dels Amics, al carrer Pantà. Això sí, no? Bé, moltes gràcies a totes i a tots per acompanyar-nos en aquest acte d'homenatge a l'Enric Cama, a qui avui lliurem la medalla d'honor de la ciutat de Terrassa. Una medalla que és el reconeixement a tota una vida dedicada a treballar i a lluitar per l'educació, per les llibertats i per la justícia. Una vida marcada per uns ideals que han hagut de fer front als altibaixos de la història, a canvis socials i econòmics extraordinaris, però que l'Enric ha sabut preservar al llarg de tot el seu viatge. Crec que la trajectòria de l'Enric és, per damunt de tot, una gran lliçó. He tingut la immensa sort de tenir l'Enric com a mestre quan estudiava a l'Institut Nicolau Copèrnic i de conèixer molt de prop la seva vocació d'educador, el seu compromís amb les noies i nois, amb la joventut, així com el seu entusiasme, tota la passió que posava en una tasca que és molt més que una feina com és la de mestre. Amb ell tenia sempre la sensació de formar part del futur, una sensació molt intensa quan ets molt jove i que no hauríem de perdre en cap moment de les nostres vides. El professor Enric Cama mirava sempre cap al futur, era molt conscient del lligam profund entre l'educació i el futur a través del coneixement i de l'esperit crític. Moltes de les seves classes, de les seves explicacions, les recordo encara i les tinc molt presents com una autèntica guia per afrontar els reptes personals i col·lectius que es van presentant al llarg de la vida. Sempre amb realisme, amb exigència, però també sempre amb esperança i sense renunciar mai a imaginar una ciutat i un món millors. Però certament no n'hi ha prou a imaginar. Cal construir, lluitar i avançar. I per això calen companyes i companys, perquè el progrés és un camí col·lectiu compartit entre persones que tenen visions similars. Aquesta és l'altra gran lliçó de la trajectòria educativa, sindical, cívica i política de l'Enric. El compromís amb els altres, la voluntat de construir projectes col·lectius sòlids, però al mateix temps diversos, i la generositat necessària per anar sempre més enllà dels personalismes. Tota aquesta trajectòria expressa, a través de paraules i de fets, un conjunt de valors que ens inspiren en el camí i en la lluita per assolir un món millor. Justícia social, feminisme, ecologisme, solidaritat, llibertat, drets humans, europeisme, igualtat, respecte, diversitat, pau, convivència, dignitat, paraules que potser repetim moltíssimes vegades, que a vegades ens pot semblar que estan gastades o que són utopies, fins que de sobte hi ha algun fet que ens recorda que no estan gastades, que no són velles,
que no són utòpiques i que són fonamentals pel benestar, el progrés i la justícia. Aquest fet pot ser una guerra brutal com la que estem vivint ara mateix a Ucraïna, pot ser una crisi econòmica i social com la que vam viure a la passada dècada, pot ser una crisi sanitària global com la del Covid, o poden ser fenòmens polítics molt preocupants com els que estem vivint i veient massa sovint a massa països, que qüestionen tots aquests valors que ens han fet millors com a persones i com a societat i que cada dia dissimulen menys el seu objectiu final, que és un retrocés polític i social en drets i en llibertats. I aquí apareix una altra faceta de l'Enric Cama, la de lluitador per la memòria històrica, és a dir, una persona compromesa amb la història, amb la recerca de la veritat, amb la democràcia i amb tots aquests valors que desgraciadament no podem donar per definitius ni per guanyats, perquè tenen enemics molt poderosos i perillosos. Uns enemics que canvien de nom, de cara o de bandera, però que són sempre els mateixos. Recuperar i preservar la memòria històrica és un exercici d'higiene democràtica imprescindible. Ens cal entendre el passat, aprofundir amb honestedat en les causes i conseqüències dels fets històrics, apropar-nos amb sensibilitat a les persones i, òbviament, de forma molt especial a les víctimes, a les persones més febles, a les que han patit injustícies, dolor o persecució. Aquest és un exercici que ens permet eixamplar la nostra consciència i posar les bases per a debats socials rigorosos, valents i enriquidors, perquè és així com podem entendre el món en el qual vivim, els desafiaments que ens planteja i la fortalesa extraordinària d'aquests valors que compartim. En tot aquest àmbit de la memòria històrica, l'Enric Cama també ha fet unes aportacions molt notables, en part des de la seva pròpia experiència del franquisme, però també de les moltes persones que a través d'ell ens han aportat el seu testimoni. I una vegada més ho ha fet des de la coherència, relligant-ho amb l'educació, el sindicalisme o la política en el sentit més ampli i més alt de la paraula. És per totes aquestes raons, condensades en una biografia intensa i apassionada, molt terrassenca i molt universal al mateix temps, molt personal i molt plena de compromisos col·lectius, que avui li retem aquest homenatge cívic simbolitzat per la medalla d'honor de la ciutat de Terrassa. Gràcies, estimat Enric, per les teves lliçons de vida, d'història i de ciència. Gràcies per la teva passió, per l'entusiasme i l'esperança que ens aportes. I gràcies també per l'exemple que ens dones dia a dia. Gràcies per ensenyar-nos a creure que és possible un futur millor i per ensenyar-nos el camí d'esforç i de lluita que és la clau del progrés. Enhorabona, mestre i amic, i que sigui per molts anys.